Les fantasies sexuals són una part positiva i natural de la nostra imaginació. Ens permeten explorar, experimentar i conèixer-nos millor. Per això hem decidit sortir al carrer per saber quines fantasies té la gent. Què és una fantasia sexual? Jo crec que una fantasia sexual seria algun desig d'alguna cosa que vols fer amb alguna persona, òbviament sexual, i potser alguna cosa que no sigui molt comú. Yo también pienso eso, pero que también puede ser como a lo mejor una imagen, un deseo, una imagen que se te haga en la mente de pensar algo y decir, ostras, pues esto me gustaría, además. Tu és més d'imatges, no? Sí. Seria com una cosa que vols provar al llit, a l'àmbit sexual. Pot ser una situació, un rol o el que sigui. Jo que sé, que et vingui de gust un iogurt no a mitjanit i... Sí, un iogurt o fer un cotxe o jo que sé, coses així. Algun cotxe en concret? No sé de cotxes. Pues sí, el mateix, com que et ve de gust fer alguna cosa que no és l'habitual, no? Tu ets també de iogurts o de kèfir? No m'agrada ningú dels dos. No? No. Què és el que t'agrada a tu, llavors? El flan. Flam? Sí, Aquesta nit flot toca flam, no? sí. Què és una fantasia sexual? Bueno, doncs jo diria que una fantasia sexual pot ser aquella cosa que no has fet i que estàs pensant que vols fer. Què estàs pensant? Què estàs pensant? No? Per mi una fantasia sexual bona podria ser amb un avió amb la safata, com ho ves? Sí? Sí, és Amb bona. paracaigudes? Amb paracaigudes, no sé. M'agrada una miqueta més estable. La fantasía sexual es aquella cosa que fas un cop a la vida, one time, one shot. Home, saltar de l'avió sense paracaigudes ho fas només un cop a la vida, eh? Clar, però fent el que fas... Almenys ho disfrutes. Exacte. Per mi una fantasia sexual és una espineta, no? Algo que mai has fet i luego culmina. Tu també ets d'avions o...? No, O ets he sigut d'aeroports, però no... Ella ets azafata d'avió. No. Vaig complir una fantasia, Sí? que era l'aeroport. No vaig arribar a l'avió, però a l'aeroport sí, almenys, com a mínim. Quin aeroport? Era el de Fuerteventura, Sí? sí, a les Canàries. I deixen tornar o no? Sí. O és una menos en Canàries? No, una más en Canàries. Creieu que és important fer realitat les fantasies o és millor que quedin a la imaginació? Jo crec que depenent del tipus de fantasia que vols, si és probable de fer-ho, si no fa mal a l'altra persona i si són coses que són coherents i que l'altra persona també vulgui. I llavors sí. Y creo que está bien tener alguna, pero no hace falta cumplirlo obligatoriamente y más si la otra persona no quiere. Yo creo que también hay que dejarse también llevar por la imaginación, por si dices, pues a lo mejor me gustaría probar esto, o el resto o demás, y además a lo mejor si lo haces y luego te mola y dices, coño, pues así me mola y a otra persona y así si le gusta también, pues adelante. Depèn de quina, perquè hi ha algunes... Quines sí, quines no? A veure, vull ficar aquí tècnica, però hi ha algunes... Suposo que és un tema també de comunicació, en plan, dius, vull fer això i has acordat amb la teva parella si ho ve com que pot fer mal al cap dels dos o que sigui, o és perillós, o jo què sé, coses així. Llavors, sempre és bo dir-ho si penses que és una bona idea. Si creus que li pot semblar interessant o creus que és com tan important com per dir-ho. Si fa mal, que si és consentit, llavors sí o no? Si és consentit, sí. En plan, sempre hi ha la safe word. I què és per tu una safe word? Pues com una paraula que s'utilitza com un codi per dir, si dius això, com jo que sé, tomate, es para totalment la fantasia, la sessió o el que sigui. I la teva safe word què seria? També tomàquet o tens alguna altra? Flam, no? No sé, para. I flam, no? No t'agrada? Vale, sí, també. Es tenim que fer, sí o sí. És important fer-ho. Però en paracaigudes, fes-me cas. No ho havia pensat, això de fotre amb paracaigudes, però escolta, és bona, eh? És una bona idea, ja t'ho dic. Tu com a extreballadora aèria li recomanes o...? Que jo no sóc azafata, que només vaig follar a l'aeroport. Però, bueno, o sigui, el que recomano és una miqueta de risc. Això sí, la vidilla. Però la pregunta és, follar a l'aeroport tu convalida, no? Com a safata o no? I ojalà. Sí? Vueling, contrátame. Sí, tú tienes la lista de la vida y una de ellas, una de las cosas es cumplir el somni, cumplir la fantasía sexual. Quants avions són fotran polvo a l'aeroport? No sé, 5 euros de descuento, no? Mínim, pel pròxim vol. Creieu que compartir fantasies en parella ajuda o no? Depenent del tipus de fantasia, sí, i depenent no. Quines sí, quines no? Doncs les que són més normaletes, més coherents, per així dir-ho, i les que són molt
extremes o que no... Va, posa'm un exemple. Què seria molt coherent i què seria molt extrem? Doncs coherent, qualsevol que no tingui a veure amb alguna cosa de pegar i Sí? todo este tipo, a mí, por ejemplo, a mí no em mola. Zero agressions. Sí, a mi no em mola, però clar, si està parlat i l'altra persona sí vol, ja no sé. A ver, si ambos tenéis una fantasía sexual, cada uno por su parte, que al final la cumplís y os sale bien, pues adelante. Pero todo mientras le gusta a la otra persona. És que depèn de quina, també. També? Sí. Depèn del flam, no? Clar. Sí, igual, depèn de quina i si estan els dos d'acord o... Al final és comunicació en plan, tot i que a l'altra persona no li agradi o no, és com, bueno, pues mira, gràcies per dir-m'ho, todo bien, todo correcto. I jo que m'alegro, no? Exactamente. Per mi, 100%, indispensable. És com el dia a dia, un cop a la setmana, fantasia. Concordo amb els meus companys, clar que sí. Hay que dar rienda suelta a la imaginació. Va, i ara fes aquí un eslògan de com si... perquè convidessis a la gent a anar a Fuerteventura, va. En el aeropuerto se folla de puta madre. Alguna secció en concret de l'aeroport o... Al lavabo del costat esquerre, merci. Com li proposaríeu a algú fer realitat una fantasia sexual i quina seria? Jo ho proposaria parlant, mirant-ho i dient-li Va, com ho faries amb ell, va? t'agradaria fer-ho a un cotxe? Tu tens cotxe o no? No. Pues fotut, no? Sí. Hauràs de jugar a un cotxe o algo, o del papa o algo. Sí, la veritat que sí. Por cierto, he de decir que yo cumplí una de mis fantasías sexuales con ella, que ha sido, por ejemplo, mientras estábamos en el chiqui chiqui, a 4, digamos, ¿Y cómo os sentisteis al hacer realidad esta fantasía? pues orgullosos porque ninguno de los dos aproximadamente no sabíamos, tipo, encima nos vinimos como al mismo tiempo. Sí. Y claro, es una cosa que también nos gustaba, por ejemplo, porque si yo me venía un poco antes o demás, a lo mejor ella no podía disfrutar tanto, o se sentaba un poco más estresada, o yo también. Pero si es a la vez, pues claro, ambos acabamos súper a gustísimos. És veritat? Ho va fer bé? Sí, sí, Sí? De l'1 al 10, quina nota li poses? un 10. Sí? Sí, un 10. No sé, li pregunto, però... Fas un cafè, un flam, ho parleu... Claro, claro. Això. Intentar que sea como algo más casual, en plan, o sea, no que sea más casual, pero no contarlo como si fuera el mayor problema del mundo. Com ho faries amb ell? Ara fes aquí un roleplay. Mira, que estàs pensant en això, ho vols provar? Acordem una safe word, si la dius, pues és para tot. I si no, aquell tomate, no? Exactamente. Bona pregunta. Va, Jo crec que... mira amb ella, fem aquí un roleplay, va. Jo crec que s'ho diria directament, ¿sabes? Com li diries? Yo le diría, mira, estoy en la 5B, ¿vale? Al lado de los lavabos? Al lado de los lavabos. Sí. Vámonos rápido, echamos ahí un quickly, ¿eh? Sí. Y volvemos ahí al asiento. I tu què diries? Vámonos por ahí. Alguna paraula que és una safe word o no? Hòstia, pues no... Azafata. Mango. Quin consell li donaríeu a algú que vulgui fer realitat les seves fantasies sexuals? Jo diria que endavant en la fantasia que vulguis, en proposar-ho a la persona sense por, sense vergonya i parlar-ho tot i intentar fer-ho. Quin cotxe agafareu? Anireu per l'híbrid, a gasolina, quin? Elèctric 100%? Da igual el tipo de coche que sea, lo importante es disfrutar el momento. Y cuidado con el freno de mano, ¿no? Sí, Obvio. sí, la verdad que sí. Adelante, no sé. Sí, go for it. Sí. Dale, tía. Expressar-ho, perquè normalment és un tema tabú, Sí. vale? I la gent no ho diu i és important. Per això diem, el tema de la monotonia és una putada. Tenim que fer coses noves. Si no, t'estanques i te'n vas, doncs mira, parlant malament, a prendre per cul. Per això dic, ràpidament, ho dic per experiència, Sí. vale? Expressar-ho, importantíssim. I a paracaigudes. I en paracaigudes. Jo diria el mateix, no t'acollonis i tira cap endavant, que ho aconsegueixes si vols. Doncs per mi crec que és important trobar una persona amb la que tinguis confiança i després amb 2 collons. I amb la que puguis anar a Fuerteventura, no? Claro que sí, y encima te pegas un viajecito. Bueno, ja hem parlat de com fer realitat les fantasies sexuals, no? Però vosaltres també feu realitat un altre tipus de fantasies, no? Nosaltres fem aquí una festeta tecno, Sí? ens diem Hold'em, i ja sabeu, si voleu venir a la nostra festa, us trobareu segurament a la persona que compleixi les fantasies sexuals que vulgueu. Doncs ja heu vist què en pensa la gent. Si en voleu saber més, tan fàcil com seguir-nos al nostre podcast de Spotify. Salut i bon sexe. Vaig complir una fantasia, Sí? que era l'aeroport. No vaig arribar a l'avió, però a l'aeroport sí, almenys, com a mínim. Quin aeroport? Era el de Fuerteventura, Sí? sí, a les Canàries. I deixen tornar o no?
Sí. ¿O es una menos en Canarias? No, una más en Canarias.